Molt bon dia, des de Ràdio Llançà i Empordà Televisió. Us donem la benvinguda al programa Municipals. Avui tenim amb nosaltres el senyor Guillem Cusí Batlle, llançanenc, nascut a l'any 1985, graduat en Recursos Humans per UDIMA, Universitat a Distància de Madrid, i a l'actualitat regidor i portaveu de l'Ajuntament de Llançà. És això, Guillem? Exacte. Perfecte. I, òbviament, és candidat a l'alcaldia per Esquerra Republicana de Catalunya. Vinga, doncs, comencem el torn de preguntes. Som-hi. Guillem, per què et presentes a l'alcaldia de Llançà? Aviam, un dels principals motius és perquè sempre m'he considerat un servidor públic. M'agrada ajudar, m'agrada servir a la meva gent, al meu poble, als meus veïns, i també per una cosa molt important. Crec que és el màxim honor que una persona pot ostentar en el seu poble, no? Servir des de l'alcaldia, que és el màxim càrrec de l'Ajuntament. Però també, i entre altres coses, perquè crec que ara és més necessari que mai que una persona que vol servir, que una persona que es vol arremangar, que una persona que vol treballar per millorar Llançà, ho faci després de, crec jo, doncs, podem dir quasi tres legislatures, sobretot aquestes dues últimes, perdudes, amb un buit de poder, des del nostre entendre. Sí que és cert, i hem de recordar, que sí que vaig poder ostentar l'alcaldia durant un any i mig, no hi vam estar-hi pas gaire més. I tenint en compte que veníem de més de 30 anys d'un govern monocolor, és molt difícil canviar les coses i va ser molt difícil poder tirar projectes endavant, bàsicament perquè el temps era el que era i no podies fer més amb aquell any i mig i escaig, no? També per què? Perquè creiem i crec que Llançà necessita estabilitat i necessita una alcaldia forta, com deia, un alcalde fort, amb un grup fort, amb uns companys que treballin, que garanteixin aquesta estabilitat que Llançà es mereix. I també perquè cal adaptar Llançà als nous temps, no? I cal ser, doncs, més sostenible en tots els àmbits. Cal adaptar-nos a les energies renovables. Cal que hem de fer, doncs, que els carrers siguin més transitables i segurs, tant per vianants com per vehicles. Preparar i arreglar el poble, en definitiva. I això crec, doncs, que, des de la meva humil opinió, puc exercir aquesta tasca. Per tant, crec que aquest és alguns dels motius principals pels quals, doncs, vull fer d'alcalde. Molt bé, Guillem, aquesta pregunta era una mica obligada, eh? Sí, aquesta, bueno, suposo com totes, però aquesta convindrem que les sí. Les altres potser són més compromeses, sí. Saps? No, però és important saber per què et volia ser alcalde de Llançà, això és importantíssim, no? Bé, jo te volia preguntar, el món està canviant ràpidament, tu ho deies ara mateix, d'aquí 4 dies, a causa del canvi climàtic, entre altres motius, el model actual que tenim els pobles com el nostre, segons les previsions dels experts, no serà sostenible i quedarà obsolet. Mirant el futur, segons el teu criteri, quines són les principals necessitats de millora que necessita Llançà en aquests moments? Ho he esmentat fa un moment, sostenibilitat en tots els àmbits, des de l'econòmica, que és la principal, fins a l'energètica, que és on ens està portant ara els nous temps, i on ens obliga els nous temps a fer aquests canvis, no? Mai millor, per combatre, entre altres coses, el canvi climàtic, que és algo molt preocupant. Energies renovables, adaptar tots els edificis públics i ajudar també els privats a que així ho facin. I amb això vull també posar una petita falca aquí. Tots sabem que van sortir uns fons europeus que es denominaven els Next Generation. Aquí em sap greu haver de lamentar que l'Ajuntament de Llançà va optar a 4 de 5 línies que hi havia de subvencions dotades amb centenars de milers d'euros, centenars de milers d'euros, tinguem en compte, i no n'hem aconseguit cap. Línies que havien d'ajudar, doncs, des d'aquest mateix edifici on estem, fins a l'escola, fins a l'Ajuntament i de més, a fer-los sostenibles, a aplicar-hi energies renovables, però també, doncs, a comprar, doncs, vehicles també sostenibles, vehicles elèctrics, en substitució, doncs, d'una flota que tenim, doncs, envellida, com per exemple els vehicles de la brigada, no?, per posar un exemple. I repeteixo, hem de lamentar, doncs, que ja estem parlant de milions d'euros que s'han deixat perdre, per dir-ho d'una manera, tot i que van contractar una empresa que gestionés tots aquests temes, i ni així ho hem pogut aconseguir, no? Per altra banda, una de les coses que nosaltres creiem fermament és tenir un transport públic sostenible. Hem d'apostar també per la bicicleta, d'acord? Hem de tenir més carrils bicis, però també una aposta nostra és, fins ara tenim el bus turístic, no? Esquerra Republicana aposta pel bus urbà,
com tenen doncs, altres pobles o ciutats d'aquí al voltant, com és Roses o com és Figueres i demés. Un bus urbà que duri tot l'any, que faci els barris, d'acord, i que ens ajudi el transport doncs, de la mainada que vagi a l'escola, la gent gran que es vulgui desplaçar, per exemple, al CAP o la farmàcia des del port fins a la vila, de la vila fins al port, etc etc etc. I també una de les altres apostes que creiem nosaltres que és imprescindible és el tema de la recollida d'escombraries porta a porta. Per nosaltres és clau. A més, si volem un llançanet i sostenible, el porta a porta per nosaltres és quelcom imprescindible. Avui què ens trobem? El percentatge de reciclatge que hi llançar, que això ens ha d'ajudar molt amb el que tu em preguntaves, és baix, és dels baixos. Malauradament, arreu de l'Empordà és baix, però tots aquells pobles que estan afrontant pel porta a porta s'està assolint un 80-90% de reciclatge. És molt important. Però això, a més, la conseqüència que és positiva ens ajuda a mantenir un llençar net en tots els àmbits. Si traiem les àrees dels contenidors, que tots sabem que avui dia, malauradament, degut a l'incivisme, doncs és un punt de... Bueno, sí. Anava a dir una paraula que quedaria mal dita, però ja ens entenem tots, no? Vull dir, és un focus doncs, de que si tira deixalles a fora, voluminosos, etcètera, etcètera. Això quedaria eliminat. Per tant, és un win-win. Reciclarem més i tindrem un llançar més net. Però a part també hem d'apostar per moltes altres coses, no? L'aigua renovada. Tota l'aigua que traiem de la depuradora, per què no la podem utilitzar, per exemple, pel rec? I no només el rec municipal de parcs i jardins, eh? Per exemple, doncs, tothom qui tingui horts que se li pugui facilitar mitjançant una canonada doncs, aquesta aigua regenerada que ens fa la depuradora d'aquí de Llançà. No? I lògicament també adaptar-nos a lo que dèiem, al canvi climàtic, això ens aportarà doncs, que hi puguin haver ara des d'aiguats fins a vendavals sí. I de més. L'estat del clavegram, per exemple, Llançà el tenim amb un... Bueno, que es podria millorar i moltíssim, no? Fa molts anys. Fa molts anys, exacte, i ara, a més, és moda, no?, que se'n està parlant, no?, i de les fuites d'aigua també que hi ha, doncs tot això, clar, és feina que són molts cèntims i que poder no es veu, però s'hi ha de treballar i nosaltres també hi volem apostar fermament. Molt bé, Guillem. Molt bé, Guillem. Bé, el turisme i el teixit empresarial són el motor i la vida del poble. Per tant, elements imprescindibles pel seu creixement, és lògic. Sabent que en 4 anys no es pot fer tot, quines serien les accions més concretes, immediates, per part del consistori per protegir-los i impulsar-los a curt i a mitjà termini? Primer de tot, el que m'agradaria dir és que crec que les accions que haguem d'emprendre, i dic que haguem perquè crec que ha de ser en plural, han de ser consensuades. No els pot prendre, des del meu entendre, el govern de torn de manera unilateral. No? Hem d'apostar per un model turístic i de comerç consensuat, i consensuat amb tots, els agents implicats, des de comerciants fins a hotelers, fins a immobiliàries, amb tothom el del qual es vegi repercutit per una política basada en el turisme i en el comerç, no? I com dic, els hi hem d'implicar tots i entre tots hem de decidir aquest model que volem i les accions que hem d'emprendre. I un cop l'haguem decidit i haguem dit, ostres, prendrem aquestes accions, llavors apostar-hi molt fermament. No allò de dir, bueno, va, provarem això i si surt bé, surt bé. No, s'ha de fer un model amb cara i ulls, Llançà el necessita, ens hem d'igualar amb altres pobles que, malauradament per nosaltres, ens passen la mà per la cara, i això què vol dir? Doncs que ens treuen turisme, que ens treuen, doncs, calés, parlem en plata, sí, és així, no? I també, però, des d'aquest àmbit, també hem de racionalitzar el turisme. S'ha de regular, per exemple, amb criteri i amb consens, els pisos turístics. Hem d'evitar, en la mesura del possible, que ens passi com està passant també en altres ciutats, que segons quin model doncs no és propici per nosaltres. I això ho hem de regular, també des del consens. I aquesta paraula me la sentireu dir molt sovint. Per què? Perquè també doncs, necessitem un turisme doncs, de qualitat, però també alhora sostenible. Una altra paraula clau que ja ha sortit i continuarà sortint. No? El turisme esportiu. Crec que l'hem perdut, no? I malauradament doncs, des de que entitats com la Unió Excursionista doncs, per les circumstàncies que van ocórrer i que són conegudes per tothom doncs, ja no es fan doncs, ni la mitja marató ni les 48 hores del Cap de Creus, això aportava riquesa en el municipi i és veritat i està demostrat i arreu érem doncs, l'enveja en aquest sentit, recuperem-ho
recuperem-ho. Cal canviar algunes coses? Les canviem. Tornem-hi, des del consens. I una cosa que és imprescindible i molt, molt, molt important, tant pel comerç com pel turisme, emprenguem les accions que emprenguem. Necessitem un poble net. Net. Ho repeteixo, i ho puc dir més alt, però no més clar. Necessitem un poble net, ordenat, arreglat, bonic. Ens poden dir que el poble del costat poder és més maco, no ho compartirem, almenys jo. Però almenys que no ens diguin que no és més net, que no és més arreglat, que no... Això, els que hem, vivim del turisme o els que tenim comerç o així, ho patim. I creiem que, i coincidirem molts en que Llançà no està en les condicions que hauria d'estar de salubritat pública, de netedat i d'ordre, no? I, no sé, és que se m'ocorria moltes coses, però llavors també, clar, també hem d'agafar la vessant de poder doncs, ajudar els emprenedors perquè, doncs, s'obrin més negocis a Llançà, però alhora sense descuidar tots aquells comerciants que obren la persiana cada dia des de fa molts i molts anys. Aquí crec que hi ha d'haver-hi una balança que puguem, doncs, ja dic, ajudar els emprenedors, però alhora també doncs, hi haurà maneres de poder doncs, potenciar doncs, aquells comerciants que obren, com dic, la persiana cada dia des de fa molts anys, tota la vida, i que són els que ens donen al poble doncs, aquests serveis que fan que vinguin doncs, els turistes, que vinguin els visitants i que la pròpia gent del poble puguem viure amb qualitat. Sí, sí, molt bé, Guillem. Bueno, quasi tothom ho sap, no? Aquest és el que ens fa falta, però a vegades necessitem saber la manera de com ho faràs tu, que és important, no? Perquè els èxits d'avui seran els èxits del futur. Sí, sí, per suposat. Que això a vegades en política doncs, no funciona gaire perquè la gent només pensa en els 4 anys. No, són unes coses i sempre i plans turístics o de comerç han de ser sempre a mirada llarga, sí. Han de ser a llarg termini, no es pot pensar només en una sola legislatura, perquè és que si no llavors és quan no funcionen en aquest sentit, doncs aquests plans. Sí. Bé, amb el pas dels anys, les infraestructures propietats de l'Ajuntament o sota el seu control han estat creixent en número i algunes està previst que creixin a mida. Tenim llogat Can Marley, com bé saps, des de fa uns anys, l'ampliació de la biblioteca municipal, la possible construcció d'una sala polivalent, l'edifici de l'antic parc de bombers, l'edifici de serveis, la possible cessió per part de l'Estat de la Casa del Mar, etcètera. Poc t'ho haig d'explicar perquè ja ho saps bé. Exacte. Com ho gestionaràs en cas que tu siguis alcalde? Apostes per un model d'optimització dels recursos humans disponibles, la contractació de més personal pel seu manteniment i funcionament, o tens alguna fórmula diferent? Aviam, aquí permeteu-me que em posi una mica més sèrio perquè crec que és un tema molt important i molt transcendent. No? Perquè estem parlant d'infraestructures, moltes, algunes de noves, i de la repercussió econòmica que això té dintre l'erari públic. Val? Amb això què vull dir? Que crec que cal fer una reflexió a fons, amb coherència i amb responsabilitat, no? De si realment tenim necessitat de totes aquestes infraestructures. I després, si realment la tenim, com la gestionem? No? Que aquesta és la mare dels ous. Tots volem totes aquestes infraestructures. I si n'hi poguessin haver-hi més, doncs més. Perquè com més serveis, millor qualitat de vida. No? És el que deia abans, que és el que hem d'anar a cercar, la millor qualitat de vida de tots els nostres veïns i veïnes. Però per què ho dic jo tot això? Doncs perquè molts tenim la sensació, bueno, i alguns ho constatem, no? Que aquí algunes decisions es prenen o s'han pres sense valorar aquestes conseqüències. No? Tenir noves infraestructures i nous serveis significa molta despesa, i això ho hem de tenir en compte, perquè estem jugant amb els calés de tothom. És molt fàcil treure la bitlletera i gastar els cèntims quan no són teus, i això requereix molta responsabilitat. Més infraestructura, què vol dir? Vol dir més personal. Tu ho has esmentat, si cal optimitzar personal. L'Ajuntament de Llançà té un pressupost de 10 milions d'euros, dels quals gairebé el 50%, 4 milions i escaig, es dediquen a personal. Estem parlant que és una xifra molt important. Sí, sí. Si hem de dotar de més personal noves infraestructures, perquè clar, no, normalment no és només el conserge que a vegades veus a la porta, als jardins hi ha d'haver-hi un operari de jardineria que se'n cuidi, quan hi ha una avaria hi ha d'haver-hi un operari de la brigada que se'n cuidi, hi ha d'haver-hi el personal que fa les nòmines de recursos humans de tota aquesta gent, etc. És molt de personal.
Llavors, què passa? Els ingressos que té l'Ajuntament són els que hi ha. I les despeses, les partides de despeses ja estan molt tensionades des de fa molt de temps. Per tant, si incrementem, ho hem de treure d'algun altre lloc si incrementem aquesta despesa. I on te retallem? Per tenir doncs, més serveis, per exemple, a Can Marli, o per tenir una nova sala polivalent, què retallem? D'esports? De cultura? De... Sí, sí. Ah, d'algun lloc han de sortir. Això, o ens en tornem al model de tornar a pujar l'IBI amb uns límits estratosfèrics, que recordem, tothom es fotia les mans al cap quan havíem de pagar aquells rebuts d'IBI tan i tan impressionants. Per què? Doncs perquè es venia d'aquesta política de la butxaca foradada d'anar negretant, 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 i llavors ens vam trobar, i fem memòria, amb un deute de qui ara és l'actual alcaldessa, que era la regidora d'Hisenda, d'un 120% de deute a les arques públiques. No podem retornar en aquest model. No podem retornar en el model de gastar i gastar i gastar i després què? Perquè és el que s'ha d'actuar amb responsabilitat, molta responsabilitat, molta rigor, i ho han de fer així, i optimitzant. Optimitzant recursos, no només humans, recursos econòmics, recursos energètics, que ja en parlàvem abans, etc etc. Si ho fem bé, si ho gestionem bé, podem tenir tot això. Ara, cal saber-ho gestionar, i no amb la política aquesta de la butxaca foradada, d'anar gastant, anar gastant, anar gastant, i després això, d'on ho traiem? Pugem impostos, repeteixo, retallem d'una altra banda, perquè els números han de sortir d'alguna manera. I, com dic, ho hem de fer amb responsabilitat, amb rigor, amb seny, optimitzant personal, i d'aquesta manera doncs, podrem tenir doncs, tots aquests serveis, totes aquestes infraestructures, i fins i tot, per què no, alguna de nova. Molt bé, Guillem. Ja hem atrevessat l'equador del temps i de les preguntes. Continuem. Tots els polítics de tots els colors parlen de participació ciutadana. Si és el cas i estàs a favor, evidentment, concretament, com t'ho faràs, això? Senzill. Mira, nosaltres bàsicament ja fa 8 anys, les dues últimes legislatures, que el tema de la participació ciutadana no només ho portem al programa electoral, sinó que hi creiem fermament. No cal esmentar doncs, que Esquerra Republicana, a més, és un partit assembleari, per tant, tot ho decidim per votació, és a dir, som, podríem dir, que els pares de la participació, democràticament parlant, no, en l'àmbit polític. Però, per exemple, vull ara fer també una falca, no? Fa un moment parlàvem de Can Marli. Recordeu quin partit va ser el que va dir abans d'obrir les portes de Can Marli s'ha de fer una consulta popular primera per referendar l'acord que va signar el govern anterior amb la Generalitat de Catalunya pel tema doncs, del lloguer de Can Marli. I llavors, i el més important de tots, per determinar-ne els usos, perquè tots nosaltres, veïns i veïnes de Llançà, poguéssim determinar doncs, què hi volem allà. I tenim el casal dels jubilats. Em sembla perfecte, és un lloc idoni per la gent gran. Ara hi tenim l'espai jove i segurament hi podem implementar més serveis. Però nosaltres vam llançar el guà, teòricament el van recollir, algú ha vist aquesta consulta? Ni és, ni se l'espera, no? Però és que, a més, ja dic, nosaltres apostem, i ho portarem en el programa electoral, pressupostos participatius. Ja ho volíem fer-ho les dues anteriors legislatures. I, si Esquerra governa, tindrem una partida important de en els pressupostos, perquè els veïns i veïnes decideixin on volen destinar els cèntims d'aquell pressupost, amb infraestructures, amb el que sigui. Sempre hem cregut que la democràcia en política municipal no és votar cada 4 anys. Per això apostem per la participació ciutadana. Perquè, per exemple, doncs, amb el pressupost municipal, cada any, entre tots i totes, decidim una mica què volem. El que deia abans, que no el govern sempre hagi de ser qui prengui les decisions de manera unilateral, encara que sigui un govern amb majoria absoluta. No, has de fer partícip a la gent del dia a dia. Això ho tenim sagrat. I aquí sí doncs, que també vull denunciar que n'hi ha que sí que es van omplir la boca de participació ciutadana i tots podem recordar, o aquí amb els companys d'Empordà TV, podem recuperar el debat de fa 4 anys, que tots aquells que es van omplir la boca de participació ciutadana, on t'ha quedat aquesta participació ciutadana? Una única consulta s'ha fet. I tots la recordem perquè també és molt recent, que va ser la de les llances. A més, una consulta que va portar certa polèmica per com va anar tot. Però és que la consulta en si, un nyap com una casa de pagès. Quina legitimitat té una consulta que no ha participat ni l'1% del cens? Senyors, això no es fa així i no en valen excuses
de que és la primera vegada que es fa o de que no sabíem com posar-nos i no, és molt fàcil, eh? És agafar una papereta i una urna o via digital, també molt important. Quan es fan coses d'aquestes s'ha de pensar en tothom i s'ha de pensar en l'accessibilitat al vot que té com a dret qualsevol ciutadà adquirit. No? Doncs no només podem fer-ho via electrònicament. Per tant, Esquerra Republicana, si una cosa promet és això, participació ciutadana i amb accés a la participació a tothom, al 100% de la població que tingui dret a vot en aquest sentit, no? Que per nosaltres també seria a partir dels 16 anys. Bé, a causa de la digitalització i de les noves tecnologies s'ha obert la famosa bretxa digital, ja sigui per qüestions d'edat, econòmiques, culturals, etc. Què faràs per facilitar la comunicació i les gestions entre tots els ciutadans i l'administració municipal? Mira, ara en parlàvem, no? I posava l'exemple d'aquesta consulta que es va fer sobre, sobre les llances. Tu, aquí és algo que per nosaltres és molt important i creiem que per qualsevol administració pública hauria de ser una obligació atendre a totes aquelles persones i ajudar-los, sobretot, amb el tema aquest de la... Perquè avui dia, clar, els que se'ns dona bé el tema de les noves tecnologies i fa servir l'ordenador i la tauleta i el mòbil i pot ser qualsevol tràmit, ostres, és genial. Sí, sí, evidentment. Però la bretxa digital hi és amb la gent gran, sobretot, que no tenen accés o no tenen ni mòbils, ni tauletes, ni coneixements suficients per fer-ho, però també amb aquella gent que, bueno, que per qüestions doncs, econòmiques, per dir-ho de manera, doncs, no tenen accés a internet o no tenen una tauleta per poder doncs, fer qualsevol tràmit a l'Ajuntament o el que dic, o participar en una consulta ciutadana. I a vegades també és complicat pels que ho remenem una mica, eh? Sí, per això mateix, vull dir, de la mateixa manera que tenim l'Oficina d'Atenció al Ciutadà, bueno, hauríem de veure si hauria de ser la pròpia Oficina d'Atenció al Ciutadà o posar personal que només... Que només, o que ajudés, facilités tota aquesta feina a aquesta gent que pateix de la bretxa digital. És molt important, perquè és el mateix que passa a la probàtica que passa amb els bancs, no? Que ara se n'obliden sobretot de la gent gran i no els deixen tenir doncs, ni la cartilla del banc, com s'ha dit tota la vida. No? Doncs això és exactament el mateix, i hem de procurar per aquesta gent, i el que dic, ajudar-los, perquè si no els ajudem estarem al cap del carrer i el que farem és provocar que aquesta bretxa cada vegada sigui més important. Molt bé. Guillem, i ara ja... Anem acabant, Guillem. Aquesta potser és la pregunta del millor que diu. Va dir que abans no era una altra, eh? Ara me'ls aneu canviant. Anem canviant. Si surts elegit alcalde, dedicaràs tota la legislatura en exclusiva a l'alcaldia? Sí. Com he dit abans, ja vaig tenir l'honor de fer d'alcalde durant un any i mig i així ho vaig fer-ho, i la meva intenció és tornar-hi amb la mateixa força, amb les mateixes ganes i la mateixa dedicació. Per què? Perquè és molt important, ho he dit i ho repeteixo, jo he fet d'alcalde, que no és el mateix que ser alcalde. Ser alcalde, i sense menys tenir ningú, ho pot ser-ho qualsevol. És molt fàcil posar-te darrere una cadira amb la teva vara i sortir amb una fotografia. No, ser alcalde vol dir arremangar-se, ser alcalde vol dir treballar, ser alcalde vol dir fer hores, però no només des d'un despatx. Jo quan dic dedicació, vol dir que lògicament tu has de fer les teves tasques de despatx i de més, i atendre la gent que vol venir a parlar amb el seu alcalde, la seva alcaldessa, però vol dir, com dic, arremangar-se, vol dir trepitjar carrer, vol dir moure's pels comerços, vol dir saber... De viu en viu i saber in situ de les problemàtiques que pugui tenir el poble. Perquè des de darrere d'un despatx o només sortint a fer-te la fotografia és impossible, no pots ser conscient de la realitat del teu municipi. Si tu no vas a peu, si tu no vas en bicicleta, si tu no recorres els carrers i tots els racons del poble, és impossible que puguis saber que en aquell carrer hi ha un sotrac. És impossible que puguis saber doncs, que en aquell comerç que venen flors doncs, té tal problemàtica en el carrer, perquè si tu no hi passes per allà o no hi vas a comprar la flor, doncs no te n'assabentaràs mai de la vida. Per tant, molt important, fer d'alcalde, sí, amb tota la màxima dedicació possible. També
Però, a més, això, arremangant-se, fer-se les fotos, el postureig, no?, que se'n diu, és molt maco, és molt de cares a la galeria, però s'ha de fer la feina. Si no es fa la feina, la foto pot quedar molt maca i quedarà pel futur, pels temps dels temps, però la feina, justament, quedarà per fer. Molt bé. Hem arribat al final, Guillem. Això és tot, senyores i senyors. Nosaltres des d'aquí et desitgem molta sort i sobretot molts encerts si cal. Moltes gràcies. Doncs fins a la propera, adéu-siau. Ah, perdó, i si em permeteu, com que ja estem en campanya... Encara tens una mica de temps. I encara tinc una mica de temps, home, no me'n puc anar sense demanar el vot als meus conciutadans. I crec que és molt important ara, i a més ara, no? Com he dit abans, Llançà necessita estabilitat, Llançà necessita un govern fort, un govern compromès, amb ganes de servir, com també he dit i repetit 25 vegades, i treballar de valent. Esquerra, això ho pot fer possible. Tinc la gran sort que m'acompanya un gran equip, els quals, molts d'ells, espero que siguin regidors i regidores del municipi de Llançà, perquè sé que s'arremangaran tant o més que jo i perquè sé que valen tant o més que jo per tirar aquest poble endavant i per fer els canvis que es necessiten. Com dèiem abans, des de combatre el canvi climàtic, tot el tema de les energies renovables, combatre la bretxa digital, la participació ciutadana, tot el que hem estat esmentant. Per tirar tot això endavant, necessitem una Esquerra Republicana de Catalunya forta. Fa 4 anys van guanyar les eleccions, però no ens va ser possible governar, perquè n'hi ha qui van sumar. Si tornen a sumar, tornarem a estar, al nostre entendre, 4 anys més de buit de poder, 4 anys més que Llançà no es pot permetre i que l'única solució és Esquerra Republicana de Catalunya. Per tant, demano, activem Llançà, voteu Esquerra Republicana. Molt bé. Moltes gràcies, Guillem. Gràcies. A vosaltres. Gràcies, Guillem, i repetim, molta sort i, si cal, molts encerts. Gràcies. Adéu-siau a tothom i fins a la propera.